Porteu dient tot l'any 2022 que l'espai de participació ciutadana ja s'ha acabat amb aquest pla, que ja estava feta i que estava feta molt bé i que s'havia de legitimar la feina feta. Nosaltres dèiem, la feina feta està molt bé, però s'havia de fer molta més. I a nosaltres ens dèieu que no. I ara ens estem presentant exactament allò que estàvem demanant durant mesos, que hi hagués un espai de participació ciutadana més gran. Estamos en ese punto, en el punto de la participación ciudadana. Les pido enérgicamente de que esperen a ese punto y a partir de ahí todo el mundo tendrá su espacio de debate y de decir la suya. Vostès, i si no, tirem de meroteca, porteu plens dient-vos que aquest espai s'havia acabat, que s'havia finalitzat, i nosaltres portàvem mesos dient que féssiu un annex al procés de participació ciutadana que fos més ampli i que a més, com desprèn el reglament, hi haguessin campanyes concretes, grups de treball concrets i no només la convocatòria dels Consells de Participació Ciutadana. Llavors, si durant tot aquest temps la vostra tasca en aquest espai ha estat pràcticament nul·la, ha fet vergonya, i la vergonya que hi ha hagut veïns i veïnes en diferents nuclis que us ho han estat repetint i estirant de les orelles, ara heu ratificat tard i malament. Llavors, nosaltres a la vostra esmena hi votarem en contra i votarem a favor de la moció inicialment presentada. Encara que, fins i tot, i ho diem així, estem molt d'acord amb els acords que heu presentat perquè són un calc del que us portem reclamant des de fa mesos. El colmo de los colmos es que precisamente ustedes, la CUP, en el del pueblo, enviaron una persona, una mujer, en representación suya, que enviaron, perdóneme la expresión, asistió en su nombre a una señora que la única pregunta que hizo al respecto era el acceso a Viñallarga. Sí, lo digo porque sabe muy bien de quién hablo. Entonces, ¿me deja acabar, por favor? ¿No me deja acabar? No, per dir mentides. Deixeu, tu també n'has dit unes quantes i no he dit res, vull dir, veure, és que això ja... Jo m'he de disculpar, o sigui, que digui això... A mi no, als veïns t'havia de disculpar. Bueno, doncs deixeu acabar les intervencions, sisplau. Se le está yendo la pinta. Bueno, gràcies, alcalde. crec que les seves formes estan molt lluny d'aquest plenari, senyor Kilian. Crec que les seves formes estan molt lluny. Jo no li he faltat en cualquier momento le he faltado a usted, y menos mi compañera Elena. Se le está yendo la pinta. Así que, por favor, contrólese un poco su ímpetu, porque no le ha faltado para nada. ¿De acuerdo? Gracias. Y déjeme acabar mi exposición. En el Consell que vostè diu del poble i en el Consell de la Platja, que nosaltres entenem que és el mateix, per desgràcia, es va parlar com es va parlar, i nosaltres ho hem dit de forma reiterada en els Consells de Participació Ciutadana. En el moment en què nosaltres vam plantejar crítiques o dissensions en l'inici d'aquest mandat, vosaltres mateixos ens vau dir que no era l'espai, i no ho hem estat fent als Consells de Participació Ciutadana i ho hem estat fent a comissions.